ePorts patrocina este espai. Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Espai Municipals 2023. Seguim amb les entrevistes als candidats i candidates per a les eleccions del 28 de maig. Avui el nostre convidat és Toni Gilabert, candidat d'Endavant l'Aldea Esquerra Republicana. Toni Gilabert Rodríguez té 48 anys, és tècnic en manteniment electromecànic i treballa des de fa 28 anys en una empresa familiar dedicada als serveis d'automoció, desenvolupant càrrec de responsable de centre. Toni Gilabert té una llarga trajectòria política vinculada sempre a Esquerra Republicana. Ha format part de totes les llistes electorals d'Esquerra a l'Aldea des de l'any 2003 i va entrar com a regidor de govern l'any 2017. Des del 2019 és el portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de l'Aldea i cap de l'oposició. Actualment és també conseller comarcal d'Obres i Serveis al Consell Comarcal del Baix Ebre, president del Consell Esportiu del Baix Ebre i vicepresident de la Unió de Consells Esportius de Catalunya. És la primera vegada que Toni Gilabert encapçala la candidatura d'Endavant l'Aldea del repte de retornar Esquerra Republicana al govern de l'Aldea, on els republicans van governar 15 anys entre 2004 i 2019. A les passades eleccions, els republicans van obtindre 897 vots i 5 regidors a l'Ajuntament de l'Aldea. Entre els seus objectius hi ha desenvolupar polítiques que fiquen el benestar de les persones per davant de tot i potenciar també la participació ciutadana. Toni Gilabert és, per tant, el nostre convidat d'avui. Ara, tot seguit, parlem amb ell. Ja coneixen el nostre convidat, anem a saludar-lo. Toni Gilabert, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. És la primera vegada que Toni Gilabert se presenta com a candidat, en aquest cas de la candidatura d'Endavant l'Aldea, per a unes eleccions municipals. Ens queden res 8 dies per a este 28 de maig. Quines sensacions tenen? Bé, les sensacions, la veritat que són bones. No em paro de treballar els últims 4 anys. Això se nota, la gent ens ho agraeix i ara aquesta setmana que vam començar el porta a porta, que realment pots captar les sensacions de la gent, la veritat que són bones, la gent ens reconeix tota la feina que han fet durant aquests 4 anys, una feina en una actitud positiva, sempre sumant, i la veritat que estem contents de la rebuda que estem tenint per part de la gent. Ho hem dit que el seu objectiu és tornar al govern municipal de l'Aldea. El 2019, aquesta batalla per dir-ho així, la va guanyar Junts. En tot cas, creieu que esteu en condicions de guanyar i recuperar aquest govern a l'Aldea? Sí, la veritat és que sí. Que si m'arriba a fer aquesta pregunta fa un parell d'anys hagués tingut més dubtes, però, com te dic, no hem parat de treballar durant aquests 4 anys i la veritat que la gent m'ho està valorant. També al moment de fer la llista, d'incorporar gent nova al nostre projecte, hem fet, sort no és perquè ho has de treballar, però hem pogut sumar gent molt preparada, molt diversa, gent amb moltes ganes. Hem pogut fer una llista que és el reflexe social de l'Aldea, tenim gent de diferents tipus de formacions, diferents experiències, diferents tipus d'edat, i som un clar reflexe de la societat aldeana i la veritat que és una llista que està enganxant molt, agrada molt, el nostre tarannà, la preparació que hi ha gent, esperem il·lusió, la gent ens ho diu, el dia de la presentació que van presentar els 21 candidats, la gent se va quedar, diu, hòstia, aquí hi ha tenim molt bon feeling entre nosaltres, treballem molt, però alhora també ens ho passem bé, treballant. Jo, el dia de la presentació de la candidatura, vaig dir, m'agradaria que els que esteu aquí haguéssiu pogut veure per un foradet de la porta les primeres reunions que fem. Tota la pluja d'idees que hi havia allí, tenim una pissarra enorme a la nostra seu i s'omplia, cada nit l'omplíem de nous projectes, de noves idees, i la veritat que ho estem transmetent a la gent, aquesta il·lusió que tenim, i la veritat que jo estic molt content. No m'ho pensava, el dia de la presentació ho vaig dir, que quan els meus companys van confiar en mi perquè sigués el proper alcaldable per a aquestes eleccions del 28 de maig, una de les coses que em feia més respecte era el de trobar gent nova que incorporar al nostre grup, a la llista, perquè, a veure, veníem del Covid, la gent després del Covid hem desconnectat una mica, hem tornat una mica més individualistes,
també la política, hem de ser sincers, que no hem gaudit mai de massa bona fama, i en aquests temps, especialment, tampoc no són massa bons temps per a la política, però la veritat que van començar a parlar amb gent que nosaltres consideràvem que era molt... tenia el mateix tarannà i la mateixa manera de veure les coses que nosaltres, van començar a parlar, els vam explicar quin era el nostre projecte, què faríem, els agradava, però sobretot com ho faríem. Ho faríem nosaltres d'una manera, una actitud proactiva de sumar, no entrarem per barallar-nos amb ningú, nosaltres no veiem la política de confrontació directa, no la veiem així. I a poc, explicant el nostre projecte i com ho faríem, s'han anat sumant gent, la veritat que han fet un grup de gent molt renovada, perquè dels 21 que anem a la llista, 13 no havien estat a les últimes llistes, no havien estat mai en política, i dels 11 que som 11 regidors d'Aldea, som 7 totalment nous, gent que ve del món associatiu, ve de peu de carrer, gent molt formada, i la veritat que els dubtes que tenia al començament, els ho vaig dir, ara és un orgull d'haver pogut fer l'equip que hem fet. Ara parlarem de propostes, d'aquestes idees que la seva candidatura té per a l'Aldea. En tot cas, vostè m'ha dit, no hem parat de treballar aquests 4 anys. El que voldria és que fes un balanç de la seva tasca a l'oposició, a l'Ajuntament de l'Aldea, i també de l'acció de govern. És a dir, quin balanç fan d'aquest mandat, tant des de la seva tasca com a oposició com del govern municipal? Bé, aquests 4 anys, des del punt de vista del govern, han sigut uns anys molt plàcids. Han hi hagut recursos, el govern ha fet de gestoria, ha gestionat els nombrosos recursos que hi havia, i és un govern que va apostar del primer dia clarament per treballar per l'Aldea, però fer millor la vida de les persones a base d'obres, urbanisme. Ells van apostar molt fort per el que és el tema de carrers, transformar urbanísticament l'Aldea. I deixant, això ho hem notat molt i és el que estem treballant nosaltres, que era el nostre fort, deixant tot el que és la part social molt de costat. Hem trobat molt a faltar abans la línia directa que hi havia i el bon funcionament de l'Ajuntament, del govern de l'Ajuntament, en les entitats. Hem trobat a faltar molta cultura, molta del món associatiu, el que és el teixit del poble. Hem trobat a faltar tota la part social que s'ha deixat molt de costat en el tema educació, joventut sobretot, gent gran, no s'ha estat al costat de la gent. Ho tenien des d'un primer moment, han apostat per fer molta obra i molt d'urbanisme i ha sigut uns anys plàcids perquè hi ha hagut recursos i hi havia molts de projectes encetats sobre decisions d'antigues legislatures, per exemple, decisions claus que s'han pres per anteriors governs, com el de treure la Nacional 340, que havíem fet la circunvalació per fora del poble. Això és un fet històric que ha marcat molt la vida del poble. També, més recentment, el de recepcionar l'antiga Nacional 340 i tombar el pont, que han fet per poder fer l'Avinguda a Catalunya, que ara s'ha fet, que sense la decisió abans de recepcionar la carretera i tombar el pont no s'ha pogut fer. També s'ha gestionat, l'anterior govern també va comprar els antics terrenys de la Renfe, terrenys de moltíssims metres quadrats, ells han pogut fer el passeig de la via i han anat gestionant, han fet gestoria sobretot sobre les principals decisions preses en anterioritat. Ha sigut una legislatura dolça, plàcida, que es vol dir. Si tu tens ja projectes començats i tens liquiditat i d'allò, ha sigut. I des del nostre punt de vista va ser un començament una mica difícil perquè vam passar a l'oposició després de 15 anys al govern. Els primers plenaris van ser durs perquè nosaltres intentàvem tindre, assentant-nos a l'oposició, intentant tindre una actitud proactiva de sumar, de col·laborar amb el govern, i ens trobàvem un mur davant, una actitud molt reactiva, intentant no sempre, cada ple no era un drama, tirant coses d'anteriors governs sempre a la cara i intentant desprestigiar anteriors governs, i va ser dur. Però a poc nosaltres hem anat fent la nostra, no hem entrat en batalles, no en sabem, és que realment no en sabem de fer aquest tipus de política, i bé, els últims anys han sigut bons, sempre hem participat en tot el que ens han demanat, en els pressupostos, cada any fem les nostres aportacions, algunes se ens han considerat, la majoria no, però bé, hem estat sempre, i en decisions importants, hem estat també sempre al costat del govern. Ara ho diu, en decisions importants sempre han estat al costat del govern. Precisament,
vostès van donar suport a aquesta proposta que va fer el govern de l'Aldea de posar a disposició uns terrenys per a construir el nou hospital de les Terres de l'Ebre. No sé si és una idea que ja descarten del tot, que aquest hospital pugui anar a l'Aldea. A veure, això és un tema delicat i a mi personalment no m'ha acabat d'agradar com s'ha portat. Nosaltres, a l'inici de tot, quan fa un parell d'anys, quan l'Ajuntament de Roquetes, crec que era el d'Amposta, van oferir terrenys per a la construcció del nou hospital a una comissió de seguiment, en el govern de l'Aldea els van proposar, escolta, nosaltres, l'Aldea, que el que sí que tenim és molt bona comunicació, no seria una idea descabellada oferir, com han fet Amposta i Roquetes. En aquell moment el govern ho va descartar, que això ara no toca i no estem per anar això i tal. La sorpresa va ser que al cap d'uns mesos, sense avís previ, nosaltres vam tirar per la premsa, l'Ajuntament de l'Aldea ofereix terrenys de l'Aldea i tal. No trobo que és un tema prou important per anar agarrats d'anar, però bueno, se mos va deixar de part. Nosaltres, actitud proactiva al costat d'ells. Jo sí que considero que l'Aldea seria un bon emplaçament per al nou hospital. O sigui, al costat d'ells anem al Departament de Salut, a Barcelona, entrevistem en el que llavors era el conseller Argimon, conseller, per cert, del mateix partit, del mateix color polític que l'alcalde d'Aldea i que la regidora Irene Negre, i, bueno, resumint, ens va agrair molt que haguéssim anat allí, però, moltes gràcies per vindre, però heu de tindre clar que el nou hospital va a Tortosa. Us va deixar clar del primer moment. Després s'ha continuat fent el que a mi no m'agrada. Mercantilisme, populisme, no dient la veritat a l'Aldea, a la gent de l'Aldea. I això és el que a mi no m'ha agradat, perquè tu estàs creant d'alguna manera estàs donant una esperança que després se pot tornar en frustració. I això s'ha sigut un problema. Escolta, és molt difícil, nosaltres ho treballarem, tenim la proposta aquesta, però a mi no m'ha agradat, en algun moment s'ha sigut inclús frívol, els carnestoltes de l'Aldea, l'any este que van oferir els terrenys, el govern disfressat de metges i una carrossa al nou hospital. No ho trobo. És una cosa prou important i se li dona la rigorositat i la importància que té. Jo sí que trobo que l'Aldea seria un emplaçament ideal. Els llocs, al lloc que va, tenim comunicació, autopista, tenim tren. És complicat, ja ens ho va dir l'exconseller Argimon, del mateix partit que l'alcalde d'Aldea i que Irene, que l'hospital anava a Tortosa. I no m'agrada que ara s'està fent campanya i a les entitats i s'està recordant a la gent que tenim possibilitats, que això està viu, que l'hospital i tal. No m'agrada que es faci aquest tipus de mercantilisme que no s'acaba de dir la veritat en el tema de l'hospital. A l'Aldea tenen també part del polígon Catalunya Sud, està al terme de l'Aldea, un polígon que està en plena expansió. Hi ha hagut diverses inversions, implantacions empresarials aquest últim mandat. La Generalitat està redactant també aquest pla director urbanístic per ampliar-lo i construir el nou ramal ferroviari. Una mica s'arriben al govern. Quin és el seu posicionament? Bé, nosaltres de treballar... Abans parlàvem de decisions estratègiques que marquen la història d'un poble, com podria ser el desvio de l'antiga nacional, la circunvalació de la nacional 340 o la recepció de la nacional, com el pont per fer l'Avinguda a Catalunya. I ara, en aquests mesos propers, dins d'enguany, s'haurà de prendre una decisió tan important com aquelles, que és la de treballar, s'ha de prendre la decisió cap a on va l'ampliació del nou polígon Catalunya Sud. S'ha ampliat, sí o sí, perquè hi ha molta demanda i està tothom d'acord. La Generalitat que s'ha d'ampliar, Tortosa està lluitant perquè s'ampliï de cara a Tortosa, de cara amunt, però també està la possibilitat que el govern de la Generalitat està més en la línia aquesta d'ampliar tot de cara a l'Aldea. I és una oportunitat que s'ha d'estar viu, s'ha de treballar bé, s'ha d'estar al costat del govern de la Generalitat. Nosaltres sí que tenim línia directa en el govern de la Generalitat i treballar perquè aquestes empreses, jo ja no miro localisme, si és Tortosa, l'Aldea, jo miro més clau Terres de l'Ebre, que al final això està mirant claus Terres de l'Ebre, que aquí vindrà a treballar gent de les 4 comarques de l'Ebre, inclús de fora. Però sí que tenim l'oportunitat d'aquestes empreses com Kronospan, Floret, que estan al l'estim al costat, sí que estem al costat del DEP, però justament sempre ens passa que ens cauen a 100 metres del nostre terme municipal i no podem beneficiar-nos dels impostos, nombrosos impostos que paguen, que s'endú Tortosa. Kronospan paga, Licio i tot ho ha pagat a Tortosa. Són milions d'euros que aniran cada any a Tortosa. Floret, el 90%, 95% està dins del terme de Tortosa. Tampoc, sí que està a prop, ens beneficiem en temes serveis, però és el moment que sí s'està al lloc que s'ha d'estar, és el moment que totes les empreses que se mos queden ara al costat i no ens beneficiar directament, que totes les noves implantacions
vinguen al terme municipal de l'Aldea i ens poguéssim beneficiar directament, que al final són impostos que van per l'Ajuntament, però que s'utilitzen per a millorar la vida de les persones. Abans me dia de l'actual govern municipal que s'ha centrat molt en fer obres, en fer obres urbanístiques, i precisament una de les propostes d'Endavant de l'Aldea, crec que ha fet un programa amb més de 100 propostes, però un dels principals punts passa per equilibrar això, les inversions i obres amb els serveis socials, amb el servei a les persones. Sí, això ho vam tindre clar del primer moment. La paraula que hem utilitzat aquesta campanya electoral serà equilibri, en equilibrar. Equilibrar el que tu ara molt bé dius, el que és la balança de la despesa en urbanisme, que és el que tots que diem d'obres, asfalt, pintura, carrers, en la despesa social, que entra educació, cultura, entitats, sobretot, les entitats tenen que ser el teixit social de l'Aldea. Esport, gent jove, gent gran, la balança han hagut, realment han sigut 4 anys dins de com ha anat tota la legislatura molt bons, perquè hi ha hagut recursos. Ja hi havia recursos del govern anterior, també en el tema del Covid vam ahorrar a l'Ajuntament de l'Aldea entre fires, festes i molts actes que ens van fer quasi 300.000 euros i tot això ha repercutit directament en obres. Ens trobem molt a faltar tota la part social. S'han de continuar fent obres, estem d'acord que també agraden a la gent i fan millor la vida de les persones, però s'ha d'equilibrar. Aquesta despesa ara està clarament desequilibrada envers les obres. Nosaltres busquem l'equilibri entre obres i tota la part social. I després també equilibrar el que són aquestes obres en el que és el centre del poble, el casc urbà, que ara és una estratègia política, també no ens hem d'enganyar. Pel centre del poble passem tots, però l'Aldea és un poble agrícola, és molt gran, molt complex, i hi ha molt de serradi del poble. També estan els masos, ravals, i aquí en 4 anys no s'ha fet absolutament res. S'ha tingut, és una manera de veure política, però s'han fet l'Avinguda de Catalunya, puestos que te pots lluir, són una mica de política de cara a la galeria, de cara a la foto, de cara a la publicació, quines coses s'han de fer, però realment nosaltres trobem... De fet, crec que proposen la creació d'una regidoria específica sobre els ravals disseminats. Sí, és perquè realment som sensibles en les necessitats. Jo soc de l'Aldea, jo vaig criar tota la vida a un mas, a les afores de l'Aldea, a la vora del canal. Molts de la nostra llista també, i tenim aquesta sensibilitat, ho hem trobat a faltar. I un exemple clar és el que hi haurà una regidoria de ravals disseminats. El mínim problema que hi hagi, aquestes ravals que han de trucar directament a aquell regidor i intentar solucionar el problema. I una altra mostra que volem una acció de govern, és de les més importants que portem, i que va en línia, és una clara mostra, però en volem enfocar nosaltres les nostres polítiques, que va en línia en això que ara hem d'equilibrar el gasto del centre del poble en el gasto de les ravals disseminats. Per exemple, ara hi ha moltíssima gent a l'Aldea fora del casc urbà que no té aigua potable. Un poble agrícola, la gent tira molt de pous propis. Cada vegada hi ha més problemes de nitrats, de mala qualitat de l'aigua, baixa també cada vegada hi ha menys aigua, la capa freàtica, la gent té problemes. I nosaltres ens hem proposat en els propers 4 anys un 80-85% de la gent del poble que ara no té, que pugui disposar de serveis, sobretot aigua potable, però també fibra òptica i enllumenat, i en els propers 8 anys que el 95%, 99%, de tota la gent del terme municipal d'Aldea pugui disposar d'aquests serveis. És una aposta, la tenim treballada, sabem el que val, però és realista, se pot fer, i això sí que és un exemple. Fas obres i però soluciones molt de problemes de la gent. Jo, de la manera que nosaltres entenem la política, jo personalment i els meus companys, si tu tens un casc urbà bonic i arreglat en molts passejos, però a 250-300 metres del casc urbà, que està passant molt, la gent ha de comprar garrafes d'aigua per a netejar la verdura o per rentar-se les dents, és que tenim un problema greu. L'any 2023 això, un poble com l'Aldea, no ens ho podem permetre. La veritat és que crida l'atenció, perquè me la vaig apuntar, que un dels seus objectius és fer arribar l'aigua potable a un 85% de la població. Sí, és el que et dia, perquè és un problema. Jo no puc entendre que un poble, l'any 2023, un poble, l'Aldea, que disposem de recursos i d'allò és com al costat del casc urbà, la gent tingui que comprar el fet ja no el gasto, que és el gasto, de portar garrafes del súper per a cuinar, per a rentar-se les dents, per a netejar, no ho concem, i això és un problema greu que nosaltres ficarem solució. També tenen propostes en participació ciutadana, volen que sigui més activa, també en gestió econòmica més transparent i acurada. En tot cas, ens queden pocs minuts, no sé si
alguna proposta també que li agradaria posar damunt la taula? Recuperar la participació ciutadana és essencial. La gent no està connectada amb el poble. La gent, nosaltres ho hem proposat des del començament al govern actual que abans se feia consultes ciutadanes una vegada a l'any o dues vegades a l'any sobre temes importants de l'aldea, que la gent pugui opinar, que la gent digui la seva, que se senti escoltada, però el tarannà del nou equip de govern és que ells, la gent els vota cada 4 anys i que ho van votar fa 4 anys, ho van ficar en ell, i que d'aquí 4 anys la gent els torni a fer confiança o no. Nosaltres pensem tot el contrari, s'ha d'anar pressupost, tornarem als pressupostos participatius, que un tant per cent dels pressupostos de l'aldea la gent pugui triar on se destinen, i també la participació ciutadana en temes importants com de tombar, recepcionar l'antiga Nacional 340 i tombar el pont. Això va ser una proposta de l'Ajuntament, però ho va decidir la gent per àmplia majoria, però van votar. No podria dir el número de persones que han votat, però va ser per moltíssimes persones que s'han implicat i tal, i això sí que ho trobem molt a faltar, i això és una eina de cohesió social, ho trobem a faltar. La gent s'ha de sentir sortir al carrer, sentir-se a l'Ajuntament, sentir-se escoltat, i això s'ha de recuperar, perquè ho teníem i s'ha deixat perdre, i això és una feina de formigueta d'anys, per això ho tornem a recuperar, segur. M'ha parlat d'aquest equilibri, de la inversió en obra pública a la despesa en serveis socials. I ens ho comentava, entre les obres importants que s'han fet aquest mandat hi ha l'Avinguda Catalunya, aquesta transformació de l'antiga Nacional 340 en una avinguda. Seguiran vostès endavant amb aquest projecte si arriben al govern? Sí, nosaltres evidentment continuarem, va aquí, ho posem al programa, continuació de l'Avinguda Catalunya. Ja estava fet, d'anteriors governs, ja hi havia un projecte fet, un projecte molt diferent a un projecte més complex, en una avinguda més ben acabada, en tots els serveis per baix, però nosaltres no venim a canviar res i no venim a destruir res. Si l'anterior equip de govern va optar per aquest tipus d'Avinguda Catalunya, nosaltres continuarem amb la mateixa estètica, amb els mateixos serveis, i sí, és un punt que portem al programa i així ho farem dins de lo que sigui possible. També té prioritat l'Avinguda Catalunya, però primer toca donar molts de serveis a disseminats i a totes les afores del poble. Hem dit al principi que el seu objectiu és retornar al govern de l'aldea. En tot cas, sí que és ara que en aquests comicis del 2023 ha entrat una tercera candidatura en joc, per dir-ho així, i és possible que cap dels partits polítics que us presenteu, cap de les candidatures, obtingui la majoria absoluta. En cas que fos així, han explorat alguna possibilitat de pacte? No, la veritat és que no. No tenim res, està tot obert. Nosaltres anem a guanyar. Jo crec que podem donar una sorpresa i podem guanyar. En cas que la gent trie que no hi ha cap majoria absoluta, llavors tocarà parlar amb tots. Jo no descarto res. Per tant, no té cap línia vermella? Tot i que en campanya i algú està dient el govern, no sé si està més nerviós o menys, però està dient que nosaltres, en l'altre grup que s'ha presentat ara, l'Independència, ja tenim un pacte per fer-nos fora. Res d'això és cert. Nosaltres, cada un, tenim les nostres propostes, la nostra manera d'entendre la política local, i després la gent tria. Si la gent dona majoria absoluta a uns o als altres, podran governar. Si no, evidentment, s'haurà d'arribar a acords, però s'haurà d'arribar a acords, som 3 i a veure qui decideix. Hem de deixar aquí. Toni Gilabert, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins aquí l'Espai Municipals 2023. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.